És una responsabilitat que nosaltres vam assumir fa més d'un any i que hem treballat per posar aquesta eina. Eina que crec que és interessant i molt convenient en la nostra societat. No es pot permetre de cap manera que persones que fan l'esforç de denunciar els fets que consideren irregulars comesos per l'administració o dins de l'administració, estiguin victimitzats en el seu lloc de treball o de qualsevol altre greuge que se li faci. La voluntat de l'oficina és defensar sempre aquests denunciants, igual que defensarem aquells que siguin alertadors d'aquestes irregularitats, oferint-nos també, com ja hem dit altres vegades, davant del poder legislatiu perquè sigui aquesta la institució que es plantegi legalment en defensa de les persones que presenten aquest tipus de denúncies.